Bon dia a tots i a totes, benvinguts una setmana més a la pràctica d'avui. Avui serà una pràctica en blog. Potser molts de vosaltres no teniu blog, potser no serà la pràctica ideal per fer el dia d'avui, però és per qui tingui el blog a casa que no sàpiga com integrar-lo, doncs pugui tenir una pràctica per poder-lo utilitzar. Si et vingués de gust comprar-te'n un per començar a tantejar com treballar amb aquest material, pots al Decathlon, tant via online com presencial, a l'Amazon segurament en tens molts, segurament hi ha milions de webs amb tots els tipus de preus i potser algunes botigues del teu entorn, com podria ser un Action, el Tiger, llocs així que venen una miqueta de tot, molt econòmic, podries trobar-ne algun sense gastar-te molts diners. El blog avui l'utilitzarem per ajudar-nos a fer postures una miqueta més avançades, que poder per tema flexibilitat no les solem fer fins a l'última versió, però també com a complement per moure'ns. Potser l'ús habitual que se li dona al blog és el que he dit, per fer postures que potser el triangle, per exemple, un dels molts exemples, que l'última versió és baixar la mà al terra, però per qüestió de flexibilitat poder molts no podem arribar i et quedes aquí, doncs el blog seria un complement per poder col·locar la mà i quedar-te en un punt intermig i així, mica en mica, poder anar avançant en la teva pràctica. Doncs dit tot això, anem a començar. Començarem igualment amb cames creuades, asseguts, si necessites les estires. El blog aquí també pot ser un ajudant per col·locar-te sota dels teus glutis i això ajuda a mantenir l'esquena molt més recta, les cames baixen cap als costats més relaxades i així busques una postura molt més còmoda i la pots sostenir més estona. Pot ser que estiguis més còmoda, pot ser que no. Tot és provar-ho. Mans sobre les teves cames, tanques els ulls, faràs una respiració ben profunda. Inhala pel nas, deixes pel nas o per la boca. I així de mica en mica atures tota l'activitat del dia i de la setmana. Et regales aquest espai al teu benestar. Un moment de connexió per prioritzar-te. Observes la teva respiració, com entra i surt pel teu nas. Com mica en mica vas sentint calma al teu interior. Quan vulguis, portes mans juntes davant del teu pit, ajuntant un palmell amb l'altre, buscant una intenció o un propòsit a la teva pràctica d'avui. I juntes, fer una respiració ben profunda. Agafes aire pel teu nas. L'alliberes pel nas o per la boca. I tornaràs mans sobre les teves cames. Pots mantenir ulls oberts o ulls tancats. I anem a baixar barbeta al pit. Agafaràs el blog amb les dues mans, una mà a cada extrem i sempre mantens el contacte visual amb el blog. A l'agafar l'aire, a l'inhalar pel nas, puges el blog amunt amb els teus braços i vas acompanyant-lo amb la mirada fins portar el blog cap al sostre. I al deixar l'aire, baixes barbeta, mirada, acompanya el blog baixant braços cap al terra.
Agafes aire, puges, baixes. 2 vegades més al ritme de la teva respiració. I una última. A l'agafar l'aire, puges el bloc per sobre del teu cap, la mirada es queda al davant i te'n vas cap a la dreta. Estira, allarga costelles. Tornaràs al centre i te n'aniràs cap a l'esquerra. Tornes al centre, estires i dibuixes cercles amb els braços a un sentit. Veuràs que per sostenir el bloc, entre les teves mans sempre has de mantenir la mateixa alçada de les espatlles i canvies el sentit a l'altre costat. Deixaràs el bloc amunt cap al sostre, inhales i exhales, flexiona colzes, baixes el bloc per sobre del teu cap. Inhales, estires, exhales, flexiones. Inhales amunt, flexiones i l'última amunt i a baix. Inhales, puges braços amunt i portes amb el bloc a la mà dreta, el portes darrere de la teva esquena. Col·loca-hi la mà i amb la mà esquerra t'agafes el genoll dret i busques la torsió. Mirar cap endarrere per sobre de la teva espatlla. Mantenint la mà esquerra al genoll dret, agafes bloc, puges amunt i vens endavant. Inhales, tornes, mà esquerra, agafa el bloc i el portes darrere. Mà dreta al genoll esquerre i des d'aquí gires, mirant cap a la teva esquena per sobre de l'espatlla esquerra. Amb la mà esquerra agafes bloc, puja per sobre del teu cap i vens endavant. Inhales al centre, amb la mà dreta agafes el bloc, estires cap al sostre, baixes el bloc davant de les teves cames, amb les teves mans a sobre, deixes que el bloc vagi lliscant. Llisca, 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 per estirar i anar apropant cada vegada més el pit cap al terra. Relaxes el cap entre els teus braços. I de mica en mica, amb l'ajuda de les teves mans, vas tornant el bloc cap a tu. Vas incorporant l'esquena a la vertical. Deixes el bloc quiet i anem a col·locar talons a sobre, cames ben estirades. Les mans poden anar al darrere per ajudar-te a aguantar-te. I anem a fer puntes i talons. Puntes, talons. Deixant puntes cap al sostre, dibuixa cercles. I anem a canviar-los cap a l'altre sentit. Deixant puntes amunt cap al sostre, obres les cames. El bloc està entre els teus peus. Aquí, us recomano començar per aquesta alçada, l'alçada mitja. El bloc té l'alçada més baixeta, mitja i alta. Anem a provar aquesta mitja. Mans al darrere. Cama dreta. Puja amunt, se'n va al mig i toques el bloc sense recolzar-t'hi. Només el toques, que tot el treball estigui a la teva cama. Puges i baixes. Esquerra. A tocar i baixes. Dreta. Esquerra. Vas alternant una cama i l'altra. Fes un toquet al bloc i canvies de cama. No t'hi recolzis. I
ara anem a canviar l'alçada del bloc. Fica'l a l'opció més alta, mans al darrere. Cama dreta, puja amunt i vas a tocar l'esquerra. Puges amunt i baixes. I vas fent un costat i l'altre. Aquí el treball, a part d'estar a les teves cames, també està una miqueta a la teva abdominal per ajudar-te a sostenir la cama ben amunt. I l'última. T'incorpores una miqueta a part dels glutis dels teus isquions, mans als genolls tíbies, arrodoneixes esquena. I mica en mica et vas incorporant. Baixes el bloc a la part més baixeta, genolls endarrere i quadrupèdia. Ara, de moment, el bloc ens en oblidem, no el fem servir. Estàs en la quadrupèdia, anem al gat vaca, aquest el coneixem. I a les obres pit isquions, mirada endavant. I des del sacre vas arrodonint, mirada al melic, empenja al terra. Busques mobilitzar tota la teva esquena, tota la teva columna, que sigui un moviment agradable, gustós. I una última. Esquena neutra. Amb la mà dreta agafes el bloc. A l'inhalar puges el bloc amunt cap al sostre. I anem a fer cercles, te'n vas endarrere. Vens endavant i puges. Endavant i amunt. I l'última. Deixaràs, quan acabis aquest cercle, el bloc amunt cap al sostre. I ja el passaràs per sota de la mà esquerra. I portes el bloc ben lluny, recolzes espatlla, cap i braç esquerre estira endavant. Glutis amunt cap al sostre. Tornes mà a l'alçada del teu cap. Mica en mica t'incorpores, agafes el bloc i anem a canviar-lo de mà. L'agafes amb la mà esquerra, puges braç amunt i cercles darrere. Davant i amunt. I una última, el deixes el bloc amunt. Passes per sota del braç dret, te l'emportes, recolza espatlla. Braç i braç dret endavant. Portes la mà dreta a l'alçada del teu cap, t'ajudes a incorporar-te, agafes el bloc i anem a col·locar el bloc. Ara anem al gos mirant avall. Si el bloc et molesta, és un impediment, el deixes entre les teves mans, entre els teus peus, perdó. Si no, bloc en la part més estreta. Te'l col·loques entre els teus genolls o una miqueta per sobre dels genolls. Mans al terra. Actives dits dels peus i glutis endarrere i amunt. Busques un gos mirant avall. Relaxes cap entre els teus braços. Aquí és difícil moure un genoll i l'altre sense que se'ns caigui el bloc. Una opció per començar a despertar tot el cos és balancejar la pelvis d'un costat a l'altre. Costat, costat. I et quedes al centre. Amb les teves mans camines endarrere cap als teus peus. Flexiona una miqueta genolls, t'agafes colzes contraris, el bloc pot estar entre cames o pot estar al terra, no com tu vulguis. I balanceges d'un costat a l'altre. D'un costat a l'altre, descomprimint la teva esquena, deixant que les vèrtebres s'alliberin.
Com més et deixis anar, més gustós serà aquest moviment. Deixes anar els teus braços i agafaràs el bloc amb les teves mans. Si el tens entre les cames, te'l treus. Si el tens al terra, l'agafes i vèrtebra a vèrtebra des del sacre aniràs incorporant-te amunt a la vertical. L'últim que col·loques és el cap, rotes espatlles. Puges braços amunt cap al sostre, estires. Anem en equilibri. Inhales, puges talons amunt, pes als dits. I al deixar l'aire, baixa talons. Inhales, puges amunt. Baixes. 2 vegades més, amunt. A baix. I l'última, amunt. I a baix. Baixes el bloc al teu pubis, a les teves cuixes, i camines cap al principi de l'esterilla. Cama dreta, camina per quedar-vos mirant. Cama dreta, passa gran endarrere, col·loca taló, genoll esquerre flexionat al davant. Inhales, puja braços amunt. I aguantes mirada cap al bloc, cama esquerra està flexionada. Amb la mà dreta agafes el bloc i te l'emportes endarrere. Obre braços en creu. Almenys mirant cap al terra, mirada a la mà esquerra. Puja braços amunt per intercanviar el bloc de mà. Obres. Estires cama esquerra i vens endavant i col·loques bloc al terra. Saps que tens les 3 alçades, col·loques mà i mà dreta cap al sostre. Obres el pit. A l'inhalar, puja braços en creu. Agafes el bloc. La mà dreta se'n va al davant, agafes el bloc amb les 2 mans. Flexiones el genoll esquerre i d'una passa la cama del darrere ve al davant. Tornes bloc al teu pubis. Anem amb l'altre. Cama esquerra, passa llarga, endarrere, cama dreta flexionada, puja braços, mirada cap al bloc. Mà esquerra agafa el bloc, obres braços en creu, mirada a la mà dreta. Cama dreta segueix flexionada. La mà esquerra ve al davant, equivocat. Braços pugen amunt, intercanvies bloc de mans, tornes a obrir braços en creu. Estires cama i baixes bloc al terra. Saps que tens 3 alçades. Mirada a la mà esquerra que se'n va cap al sostre. Tornes braços amunt. Ara sí, la mà esquerra se'n va al davant, flexiones cama dreta i d'una passa vens. Separes cames a l'ample de la pelvis, baixa barbeta al pit i deixes caure braços, avantbraços, espatlles, genolls una miqueta flexionats per anar baixant de mica en mica cap al terra. Col·loca el bloc al terra, col·loques les teves mans a sobre i baixes genolls. Obre genolls a l'amplada de la teva esterilla. Seu sobre els teus talons. Estires els braços tan enllà com tu puguis. Deixes caure el cap entre braços. I mica en mica t'incorpores. Deixes el bloc a on està. Vas a seure i estiraràs les cames sobre del bloc. Aparta glutis dels isquions. Cames ben estirades, dins els peus miren cap al sostre, inhales, puges braços amunt. I exhales, baixes pit a genolls. Et quedes. Pot ser que aquí notis o que t'estira més de l'habitual o que et sigui més fàcil. Tenim el bloc que fa que les cames estiguin una miqueta més elevades i, per tant, canvia el tipus d'estirament. Si tens prou d'extensió, pots utilitzar el bloc per agafar-lo
i empenya una miqueta per baixar una miqueta més. Inhales, puges amunt l'esquena, braços, baixes cap al costat i cama dreta, flexiona contra cuixa esquerra. Braços amunt i anem a baixar pit a genoll. Inhales, amunt. Mà esquerra al genoll dret, braç dret al darrere, al terra i tornes amb torsió a mirar cap a la teva esquena. Tornes al centre i anem a canviar de cama. Estires dreta, flexiones esquerra, braços amunt i baixaràs. Inhales cap al sostre, mà dreta al genoll esquerre, braç esquerre al terra i gires. Tornes al davant. Estires cama esquerra i agafaràs el bloc amb les dues mans, deixant que els peus et sobresurtin pels turmells de l'esterilla. Braços estirats. I anem a baixar. Barbeta al pit, esquena rodoneta, et mires al melic i vèrtebra, vèrtebra, baixes, esquena rodoneta, a baix. L'últim que es col·loca, espatlles i cap. Flexiona genolls. Eleves la teva pelvis i el bloc el col·loques sota de la teva lumbar. El mateix de tota l'estona. Opció més baixa, que no te la recomano perquè és molt baixa. Opció mitja, que aquesta seria com l'ideal per tots. Si tens bastanta extensió, si vols provar, pots col·locar-te la més alta. És intensa, És intensa. Prova, si és massa, doncs tornes a la versió anterior. Braços al costat del teu cos. I et quedes aquí. Fas el treball d'extensió d'esquena, però les teves cames, els teus glutis no han de treballar tant que quan has de sostenir tu el teu propi pes, perquè ara tens el teu pes recolzat al bloc. Puges una miqueta la teva pelvis. I ara sí que totes, buscarem l'opció més baixa i col·loques el teu sacre lumbar sobre. Ajuntes els peus i estires cames cap al sostre. Estàs a la posició invertida. Si algú li vingués de gust fer l'espelma, pot fer l'espelma, deixes el bloc a un costat i entres. I si no, doncs quedes en aquesta posició, que es pot fer també sense bloc. I així, mica en mica, vas descomprimint les teves cames, pots moure dits, pots moure una miqueta turmell, aprofita per descarregar tot el pes que sostenen les teves cames. Segurament es vagi despertant un lleuger formigueig als teus peus. És la circulació aquesta que es renovarà quan tornis a baixar-los. Si estàs a l'espelma, flexiona genolls al pit i vèrtebra a vèrtebra baixes. Si estàs en aquesta posició com jo, flexiones els genolls, baixes peus al terra i anem a treure'ns el bloc. Deixa'l, ja no el farem servir. Genolls totes a 90 grams, obre braços en creu i genolls a la dreta, mirada al costat esquerre, espatlles ben avall, intentant que cada vèrtebra trobi un espai, que tota l'esquena es recol·loqui, que s'allargui. I tornes al centre. I genolls a l'altre costat, mirada, sentit contrari.
Nas, torna genolls al centre, t'abraces i fas un petit balanceig de costat a costat, fent un massatge a la teva esquena. I ja, des d'aquí, com sempre, jo em despedeixo. Et proposo que si no vols fer una altra pràctica pots repetir un altre vídeo i així tenir una pràctica més llarga. Si ja és suficient, busques abrigar-te una miqueta, t'estires panxa amunt, cames cap als costats, palmells cap al sostre, desenganxats del teu cos i crea't un ambient confortable, de tranquil·litat, amb espelmes, olis, encens, música tranquil·la, i et dediques el temps que disposis, entre 5 i 10 minutets per anar bé. I jo em despedeixo, espero que hagis gaudit la pràctica i ens veiem el pròxim dia. Namaste!